i benvinguts a aquest acte en el que anem a retre l'homenatge a Carles Xavier Figuera i Bages. Persona amb un vessant empresarial clarament marcat, sempre en ajuda de les necessitats que engrandim el colorit món de la música. Com el fruit de la manzana, en un breu espai de temps, anirem desgranant la vida d'una persona encomiable, de la qual es fa necessari elogiar-ne la trajectòria, ja que nombrosos són els dies de la vida que han desenvolupat tasques ajudant i donant suport a la cultura. Doncs bé, anem a conèixer una miqueta més sobre aquest professor de Geografia i Història i fundador de l'empresa Consola de Mar. Tant a la faceta docent com a l'empresarial, ha sabut compaginar molt bé el seu amor per l'art musical, guanyant-se el respecte i admiració tant dels seus clients com del seu alumnat. Carles és una persona lluitadora, orgullosa de les seues arrels valencianes, sempre preservant la cultura i el patrimoni, fet que el porta a presidir l'Institut d'Estudis Comarcals del Camp de Túria, així com soci d'Acció Cultural del País Valencià. La seva passió per la lectura, el seu temperament emprenedor, l'intel·ligència innata i el coneixement dels secrets de la literatura, el condueixen a interessar-se en el món de l'escriptura, publicant més de 10 llibres dedicats a refrans, faules, històries i versos. Els fruits de la seva llavor patrocinadora, empresarial i social han estat recollits als reconeixements que ha obtingut. Premi d'actuació cívica de la Fundació Lluís Carulla per exemplar tasca actual al servei de la identitat nacional en diversos àmbits de la vida i la relació humana. Premi Castelló de Pissanó a la trajectòria personal i professional al camp de la música i la cultura, per la que és la seva trajectòria social. Premi Bànquia al talent musical en la comunitat valenciana, per contribuir a l'accés d'instruments musicals des de la responsabilitat social corporativa com a exemple d'empresa compromesa amb el seu entorn i amb els valors establerts a les bases d'aquest premi. Premi el mèrit empresarial i social de la Generalitat Valenciana per la seva dilatada trajectòria aportant valor i ajudant als nostres músics i societats musicals. I per últim premi Jaume Trillet de Llívia, reconeixement que s'atorga al treball de persones i entitats de la comunitat valenciana que han contribuït a la defensa de la llengua, la cultura, les tradicions, la integració del territori, l'economia, la societat i el benestar social. Carles és eixa excepcional persona que pots veure esmorzant al bar del poble un matí qualsevol. Com a quasi del mes, se saluda amb veïns i coneguts de tota la vida. I quan torna al seu humil despatx a l'empresa situada a la carretera de Benissanó, no dubta ni un moment a formar part del somni de molts xiquets, xiquetes i joves d'altres països, realitzant una tasca filantròpica i de donació d'instruments al tercer món, Guinea, Kènia, Sud-àfrica, Angola, Bolívia, així com de donar també suport a grups musicals valencians. Tot el món sabeu que la carrera musical és llarga i costosa, sent un dels motius imperants l'adquisició de l'instrument. La iniciativa que Carles va posar en marxa amb instruments assequibles per a qualsevol butxaca va fer realitat el somni de molts músics que es van iniciar en la cultura musical gràcies a aquest instrumental que provenia de l'Àsia Oriental. També foren nombroses les societats musicals de la comunitat valenciana amb poques possibilitats econòmiques i recursos que pogueren subsistir i continuar promocionant la cultura musical gràcies a l'adquisició d'un material assequible, amb una certa qualitat que proporcionava noves expectatives, un ventall més gran de possibilitats i, efectivament, gran il·lusió per créixer. De la mateixa manera, i amb l'ànim de continuar ajudant, va oferir un clarinet i una trompeta per cada societat musical de tota la comunitat valenciana. Simplement, havien de passar per l'empresa Consola de Mar i recollir-los. Així com les nombroses bandes de músiques que el conviden a les seves activitats, esdeveniments i concerts, sempre deixa l'empremta de la seva inestimable gratitud regalant-los instruments. Fidel a la seva inspiració i segur del seu convenciment, sempre ha mirat endavant, trobant en els més mínims detalls la bellesa del que és essencial, perquè és senzill, i malgrat els abatats de la vida i les malalties patides, la seva tònica ha estat recompondre's i seguir avançant. Del seu puny i lletra, Carles escriu: eres volgut quan has nascut, i així ho seràs quan moriràs, si mentrestant Déu vas guanyant. Paraules que engalaven i clarifiquen la seva trajectòria humana, un camí que ha anat creant
a cada pas, en cadascuna de les donacions realitzades, en la passió que dia a dia ha posat en promocionar la música al seu poble natal amb els nombrosos concerts, cursos de perfeccionament musical, exposicions instrumentals i audicions de l'Escola d'Alt Rendiment de l'ESMAC a aquest mateix auditori. O eixes meravelloses velades musicals a Ciutat a les Mites de Benaguasil. Doncs, com tu bé dius, és evident l'extrema claretat en què te vas guanyar, Carles. Eres un home molt sensible, permissiu en excés, encara que aquesta desmesura sempre és consentida a consciència i sense maldad. A un llenguatge àmpliament cult, malgrat els seus eventuals valors intel·lectuals i humans, sempre mostres humil, atent, proper, alegre, comprensiu i animat. Per tot això, igualment, moltes gràcies, Carles. Carles ferit per les mentides i ofenses que son pare va patir. Carles desconcertat per el desterrit de la enfermedad. Carles ressuscitat, lluitador com sempre, en força i en il·lusió, tirant cap avant, tirant cap avant. Jo no sóc qui per a dir lo que en música Carles ha fet en Benaguasil. De qualsevol manera, com els poetes som uns atrevits, m'atrevís a dir que baix este cel blau valencià, de la mà generosa de Carles, el genial Beethoven ha sonat de forma magistral. Carles ha sigut i és culturalment una fogata d'art, mostrant-nos als grans músics del món de forma propera i espectacular. A tot això, Carles escriu versos que de l'ànima li naixen com a fills lluminosos, com fidels ideals de la seva manera de viure i de pensar. Jo no sóc qui per a dir de Carles el seu crit per l'amor per l'humanitat. No sóc qui per a dir, però heu dit que el món musical té a Carles Subiela molt que agrair, molt que des de la seva poesia gosar, somiar, pensar. Moltes gràcies. Després d'aquesta presentació tan maca, el meu és tocar. I fa temps que volia fer-li aquest homenatge a Carles, perquè encara que estic fora molts anys en Barcelona i clar, això ho mereixia aquest homenatge i he aconseguit reunir un grup petit de músics molt bons i començar demà. Com no hi ha programa, anem sobre la marxa, jo aniré dient el que toquem. Començaré en una peça que suposa que els que tenen la bona ja la coneixen del que feien la tele que era Anillos de Oro.
Bueno, ara tinc el gust de presentar-vos a Luis Andrés Pau, que el conegueu molt, i va tocar una àrea de Handel que és de Rinaldo, la Profeta i Òpera de Piano. Bueno, ara tenim un altre solista que tinc que explicar que a part de ser un amic meu, començàrem a estudiar el solfeig junts, Rafael Torracada. Jo tenia 8 anys i ell 9, i anàvem competit a veure quin passava el Midron. Vam estudiar en Don Rodrigo que era empleat de l'ajuntament. Bueno, i farem una peça molt difícil, un vals de trombó i piano.
Ara farem una peça molt famosa que se toca normalment en cello, però he fet un arranjament, una adaptació, perquè és el Lluïsca Luis. Farem el cisne, però esta vegada en trompeta, que és molt difícil.
especial que Rafa la tocarà en el Madrid. Els del món musical coneixen una persona que ja no està entre nosaltres, que va ser Nicanor Sanz, que era trompista, bueno, i que gràcies a ell jo vaig anar a Barcelona, no? Sí. I ell ha composat una peça dedicada a la seva dona i la tocarà Rafael.
descansen una mica, si bufen. Tocaré una peça que està molt de moda, que és una cançó que la canta Rosalía en les Goya i tot això. I jo pues, he fet una versió d'aquesta cançó, la veritat que és molt maca. Ara es farem tocar les dos figures, que toquen molt bé, i van tocar una peça que és molt antiga, segurament, que són més grans que jo, la coneixeran. Se diu un bolero que se diu Angústia. Una excel·lent persona que nosaltres, els músics, l'admirem moltíssim. Entonces, ¿qué pueden tocar? ¿Veis? Es una angustia, pero dona la casualitat que este numeret té molta gràcia, perquè Luis diu que venia des d'on venia, des d'allà del Moulin Rouge de París, ¿no? Entonces, pues anem a interpretar-lo amb tota l'alegria i tota la il·lusió del món. I també, com és possible també això, i que no és així, la realitat, que els compositors avui no poden estar així, acompanyant de nosaltres, millor dit. Però dona la casualitat que sí tinguem l'arreglista d'un compositor, però l'arreglista d'este Angústia, que és el director de la banda de l'UDP de Llíria, don Antonio Malaplan.
Ara el Luis farà un tema fantàstic, que a més el toca amb molta gràcia, El Padrino.
record de la vegada aquella que Fred Mercury cantà en Barcelona lo de les Olimpiades. Jo estava tocant en l'orquestra de Barcelona i em va impressionar el Fred Mercury com cantava, no? I jo sempre en el meu repertori toque aquella cançó que canta ell de Bohemian Rhapsody, Mama, però en una versió de piano. Ara Luis i jo farem una peça que se diu Trumpet Tango, però que jo he canviat el format i de tango no fem res. Faré la meva versió.
ara perquè descanse tocaré una peça també que m'agrada molt, els que coneixen la música de Morricone, que és un compositor fantàstic. I el truc meu és que jo faig aquestes versions que no estan escrites. Jo faig una versió de l'ambició.
que la que té que fer ara després és molt difícil. Ara faré una peça que és Cinema Paradiso.
Bueno, ara, per acabar ja, perquè ja que reconeixen que el millor s'ho han passat són els músics tocant de tot. Farem una peça que tocarem per tots, que se diu New York. New York. No és que a València, però el nostre igual és l'altre costat. Ben segur ser un èxit com ha estat la vida. Felicitats en els dos, especialment dels que han dit aquí, i la ciutat dels dos.
En reconocimiento a la gran persona que eres, por tus tres actitudes, filantropía, altruismo, generosidad, magnanimidad, humanitarismo y la poesía y la música. La teoría de la trayectoria como empresario visionario, el tratamiento consular ha contribuido a la formación de diversas civilizaciones y excelentes músicos. A mí, poema de que interpretar por la música, los músicos. Interpretó la entrega. Moltes gràcies per l'assistència i segon Carles vos convida aquí que baixem una mica, que hi ha una mica